Això des d'avui i també demà, dijous, Barcelona es convertirà en la capital dels drons. S'esperen 10.000 visitants que descobreixin els 32 estants de la fira que mostren molts aparells únics. Quins has vist, Jordi? Bona nit. Bona nit, Josep. Només una curiositat. Per exemple, aquest dron, un dels més petits i dels més barats, menys de 15 euros. I mireu com vola. Sí que funciona, sí que funciona. És només una de les curiositats, però hi ha moltes més. Des d'un dron que fa pel·lícules per a Hollywood, pel·lícules d'acció, a un altre que arriba més amunt que cap i fa imatges de 360 graus. A Espanya hi ha actualment fins a 25.000 drons i en 3 anys es calcula que n'hi haurà 200.000. Inclús s'està observant el clavegueram de Barcelona amb minidrons que entren a dins de les tuberies i que t'estan veient quines tuberies estan trencades, quines no. Llavors són microdrons que fan aquestes tasques. Això és un exemple perquè et faig una idea de la utilitat que està tenint el sector drons. I és que el dron ja no ens observa només des de l'aire, també observa l'interior del clavegueram. Déu-n'hi-do.